Hola, en primer lloc us he d'agrair la rebuda del primer episodi. Les meues més sinceres gràcies. A l'episodi d'avui parlarem d'esport i salut i per fer-ho donarem la benvinguda a una invitada molt especial. Mireia Warner es defineix com a mare, atleta i metgessa de família i actualment està treballant en l'àmbit de la medicina esportiva al CAR de Sant Cugat. Compartir aquest espai en ella m'ha permès reflexionar i aprendre molt. Gràcies per estar aquí. Això és A Poc a Poc. Bon dia, Mireia. Nerea, encantada d'estar aquí. A mi m'ha semblat molt interessant invitar-te aquí i parlar una mica amb tu per al projecte d'A Poc a Poc. A Poc a Poc és un projecte que tracta de l'esport des d'una mirada tranquil·la. Jo, com ja saps, vaig fer atletisme demanava molt, moltes hores, molt d'esforç, i ara que ha passat tot aquest temps que dius la meva vida té altres àmbits que són importants i l'esport segueix estant però passa a un altre pla, no? Llavors, per a mi, A poc, és una manera de mostrar que fer esport no sempre ha de ser obsessiu i buscar metes concretes, sinó que també ha de ser una forma de tu sentir-te bé amb tu mateix i ja està bé, i tranquil. Totalment, no? Jo crec que és un dels 4 pilars fonamentals de la salut, al final, no? Quan parlem de salut, parlem d'estabilitat a nivell de benestar emocional, a nivell nutricional, a nivell de descans i l'altre pilar fonamental jo penso que és l'activitat física practicada de forma saludable. Mireia i jo vam parlar per telèfon abans d'esta sessió i a mi em va semblar superinteressant tot el que em vas explicar de les dones i la menorrea. Jo quan feia atletisme vaig haver un munt de temps que no tenia la regla. Tenia la regla ara sí, 8 mesos no, ara sí, 2 mesos no. Llavors, ens podries explicar més o menys a què es deu això? Considerem, no?, que és dintre de la normalitat perquè passa tanta gent que ho normalitzem, però sempre que el nostre cicle hormonal no sigui regular és un motiu d'alarma. Vol dir que hormonalment hi ha alguna cosa que està passant, no? Per tant, primer, aixecar el braç, no?, i buscar un professional que et pugui orientar en això. Hi ha diferents motius pels que no podem deixar de tenir la menstruació, no?, que es diu amenorrea secundària si estem més de 3 mesos sense menstruació, i amenorrea primària si arribem als 15 anys i encara no hem tingut la primera menstruació de forma natural, que també és un tema a tenir en compte. Jo diria que primerament s'ha de descartar que no hi hagi ningú motiu ginecològic, no? Si es descarten tots els processos ginecològics, sí que miraríem ja altres factors que puguen donar lloc a falta de menstruació. I entre ells, i sovint passa, molt sovint en atletes, desgraciadament, és que està relacionat amb un dèficit energètic. És a dir, que a nivell nutricional no ingerim tantes calories, no tenim una ingesta suficient per cobrir totes les necessitats del nostre cos. Llavors seria ben bé que de tota l'energia que necessitem, per dir-ho d'alguna manera, no n'estem ingerint tanta com la que hauríem d'ingerir per l'esport que fem. Exacte. Vindria a ser això? Sí, el nostre cos capta energia, no?, a través dels aliments i l'utilitza per a 3 coses. Per a l'exercici físic que fem al dia a dia, no?, l'entrenament o l'esport que puguem practicar, per a l'activitat física diària i activitat mental diària, no? Jo què sé, vaig a passejar el gos, me desplaço per anar al lavabo, estic pensant perquè vaig a fer un examen, no? Tot això gasta una energia i a més també tenim el metabolisme basal, que dintre el metabolisme basal tindríem totes aquelles funcions bàsiques que està fent el nostre cos sense adonar-nos. Quan no tenim suficient energia per a cobrir aquestes 3 necessitats, el nostre cos ha de prioritzar on fica aquesta energia. És a dir, no perdem la menstruació per un excés d'exercici, que a vegades s'ha associat a això i es considerava, apa, no, tu fas molt d'exercici, doncs ja és normal. No. El que passa és que no estem posant suficient energia per a fer aquest exercici físic, no? La primera vegada que vaig sentir aquesta explicació va ser quan vam parlar tu i jo per telèfon. I clar, vaig pensar, és algo bàsic que crec que totes les dones hauríem de saber, dones i homes. I jo m'havia plantejat que no tenia la regla, perquè no mengés prou, no? I crec que sí, que és algo que hauríem de saber totes i tots. Sí, i tenim la sort que en les dones ho podem detectar, perquè també pot passar en homes, no?, que no tinguen suficient energia, però en canvi és molt més difícil detectar-ho. En la dona tenim la sort que mensualment tenim un marcador de salut. M'agradaria que les dones, o en general, que no veiem la regla com un problema, una molèstia, sinó al contrari, com una sort, perquè és una forma de veure que el nostre cos està
funcionant correctament cada mes. Llavors, Mireia, té alguna afectació la relació entre l'alimentació, la menstruació, les lesions? Sí, té una afectació multisistèmica, de fet, no? Així com baixen els estrògens i perdem la menstruació, també baixen els estrògens i perdem el que seria la reformació òssia. Se Val. produeix absorció de l'os, però no es reforma. Llavors, tenim ossos més dèbils, no? Amb osteoporosi, osteopènia, i per tant són més fràgils. I en la pràctica esportiva també sovint veiem atletes amb amenorrea i una fractura d'estrès, un edema ossi, i si no tenim suficient font d'energia exterior, el que fa el nostre cos és una mica d'autofàgia, busca on pugui haver-hi energia, no? I troba la proteïna del múscul, l'agafa i acabem consumint el nostre propi múscul. No? També sovint veiem atletes que diuen intento guanyar musculatura però no hi ha manera. Bueno, tenim suficient energia per a cobrir les nostres necessitats bàsiques. Que a vegades ho sents com una obligació. Ai, no he anat a córrer, fa una setmana que no faig res, no? Això passa molt. I jo crec que quan més acostumat estàs a fer-ho, més necessitat tens i més culpable te sents si no ho fas, i falta una mica aquest equilibri de dir, bueno, farem, també cal a poc, no? Anar una mica més a poc i valorar les coses que vas fent. Sí, i prioritzar al final, no? Per a mi, per exemple, també és molt important, no? El sortir a fer esport a diari, i llavors hi ha vegades que he de prioritzar entre una cosa i altra, i alguns dies escolliré sortir a fer esport i altres dies que veig que no té cabuda en el meu dia, i llavors no hem d'escollir no fer-ho, però tampoc culpabilitzar-nos al respecte. Mireia va guanyar la Beòvia Sant Sebastián estant embarassada, fet que em sembla molt remarcable. Vas guanyar la Beòvia Sant Sebastián estant embarassada. Sí. Només el fet de córrer, a vegades te planteges, no? Ai, pot ser perillós, pot no ser-ho? I al veure aquella notícia vaig pensar, que bé, no? Que bonic. Sí, no, la veritat va ser una experiència molt bonica a tots nivells, no? Perquè portava anys corrent-la, havia quedat segona, tercera, i aquell any arribava amb molta energia, no? I arribava embarassada de 8 setmanes. Tenia els meus dubtes si sortia o no, no? I així que vaig saber que estava embarassada, que supercontenta al respecte, evidentment, vaig valorar l'opció de fer-ho o no fer-ho, i jo estava continuant entrenant, em trobava bé, una mica més fatigada, sí que és veritat, però tot estava anant correctament. I llavors, participar de la Beòvia vaig pensar que era un regal. La veritat és que vaig sortir sense pressió, sabent també els signes d'alarma, perquè és important tenir-ho en compte, no? Que si tenia qualsevol símptoma d'alarma, doncs evidentment la meva prioritat era la salut meua, però sobretot de la criatura, i ho vaig fer en aquesta tranquil·litat de poder decidir en qualsevol moment parar, afluixar o arribar a meta. I a vegades mos passa això, no? Que quan menys pressions tenim, millor mos sentim i més tranquils anem. Totalment, sí, sí. Vam decidir anar igualment a la Beòvia per gaudir de l'ambient, la meva parella corria, anàvem amb uns pares també, o sigui que ja és com una activitat familiar, i això, no? Que arribava sense cap pressió i a veure què passava. Que bonic, que bé. Jo la Beòvia la vaig fer un any amb ma mare i sa mare d'Ivan, i el que dius tu, no? A vegades no t'ho prens com una carrera per a guanyar, sinó que ho fas pel teu benestar, per tu mateix, per gaudir amb els companys. Jo he arribat un moment que he passat de competir a corro, i si no tinc algú en qui córrer, me fa falta, no? Jo dic molt que si no parlo no puc córrer. Que no és el millor a nivell de competitiu, però ara estic en aquest moment de que corro per sentir-me bé, per estar a gust. I per fer salut. Sí, quan anem a entrenar també és un moment en què t'alliberes, no només físicament, sinó ai, doncs m'ha passat això, m'ha passat allò, tu com estàs? I fas relació, també. Sí, moltes vegades també t'ajuda a socialitzar amb gent que potser si no el dia a dia tampoc et portaria a compartir moments amb aquestes persones, perquè són, no sé, o sigui, la seva vida està orientada diferent o el que sigui, no? Corre uneix molt al grup d'atletisme al que vaig ara. Hi ha dones de moltes edats diferents, homes de moltes edats diferents,
I allí tots som iguals, tots anem a córrer, tots xerrem, tots ens expliquem el dia, el que ens ha passat, i ho trobo molt bonic perquè és el que dius, no? Un moment de socialitzar en gent que potser a la vida no t'uniria, però t'uneix la mateixa passió i fas amistats molt boniques. Sí. I referent al que parlàvem, no? De l'embaràs i la pràctica d'exercici físic, al final per a mi també, jo treballo en aquest àmbit, no? I crec que és important visibilitzar que la pràctica d'exercici físic no sol no és dolenta per a la criatura o per a la mare, sinó que té beneficis cardiovasculars, a nivell mental també disminueix les depressions postpart, sobretot, a nivell de Vale. preparació física. L'embaràs és un procés complex, no? En el que està ben musculat i tonificat per a poder aguantar també els canvis de morfologia, no? Sobretot d'esquena, i preparar-te per al part, que també és un moment intens, i posteriorment comences a viure en una criatura que cada cop pesa més, no? I l'has d'anar desplaçant. O sigui que físicament estar en forma també és un avantatge per a tots aquests processos de l'etapa vital, embaràs, part, postpart. Llavors, una vegada ha nascut el nadó, com ho relaciones en la pràctica esportiva? Trobo que potser et falta una mica més de temps, costa una mica més arrencar, no? O sigui, tornem a un tema d'organització i de prioritats, no? Al final, una criatura s'adapta a tot, no? No sé que tingui alguna malaltia important, tu l'agafes, si li dones llet materna no fa falta ni portar res de menjar i bolques i ja ho tens tot. Llavors, pots continuar fent l'esport que vulguis. O sigui, des dels 4 mesos que el Cesc va ficat al carret i mos I segur que acompanya a tot encantat. arreu on anem, I de s'adorm al moure, moment sí, no? i si no va observant i s'ho passa bé. Jo crec que és més la nostra por dels pares que no que el nen El s'adapte. perill que pugui tenir ell, Exacte. no? Perquè sabem, Mireia, que treballes al CAR de Sant Cugat. I això que t'ha permès aprendre, has vist moltes coses diferents? Com és que has acabat treballant en l'esport? També Sí. perquè t'agrada, no? Però... Sí, de fet m'he format en Medicina de Família i vaig començar treballant a un CAP, a un centre d'atenció primària, i la veritat és que s'hi treballa bé, però hi ha molta pressió assistencial actualment, no? I una mica el meu foco era més orientar a prevenció, que crec que és el que hauria de ser l'atenció primària, no? És un procés complicat quan hi ha tanta pressió assistencial, no? El poder fer o molt treball de prevenció. I res, amb el temps he anat valorant més també portar tots aquests principis a l'esport del rendiment, perquè crec que és un àmbit on queden els esportistes molt desprotegits, no? I que potser no sovint es centren més en el resultat i no tenen un enfoc més 360 de la persona, no? Pensar, Sí. no només ets un atleta, sinó que també ets una persona amb un cos que s'ha de cuidar, amb una ment que s'ha de cuidar, que hem de continuar amb els estudis encara que vulguis ser un esportista professional, no? I la meva missió actual en el CAR és orientar una mica a nivell de salut als esportistes. Ara, quan has dit això, m'has fet pensar molt en la salut mental, no? Que a vegades són esportistes d'alt rendiment, estan molt forts, mengen bé, però a vegades la salut mental queda una mica en segon pla, no? Queda una mica oblidat perquè, no, però ella ho fa tot bé, quin problema ha de tenir? I és un punt molt important. Si no estàs bé mentalment, possiblement no et sortirà bé el que vingui després. Sí, totalment. És un equilibri de tots els factors que comentàvem, no? I qualsevol desequilibri que pugui haver-hi, ja sigui mental, alimentari, té les seves repercussions, no? I pot ser que puntualment es rendeixi, però és difícil que es pugui rendir a un mig-llarg termini si hi ha alguna alteració a qualsevol d'aquests nivells. I potser una mica unint el tema del dèficit energètic i salut mental també tenim molts problemes de trastorns alimentaris en context d'una alta demanda, perfeccionisme per part de l'atleta, no? I que acaba en patrons que ja no són saludables, no? I que acaben en forma de trastorn. Per això, no? Quan treballem amb atletes d'alt rendiment, hem d'abordar indiscutiblement salut mental,
perquè forma part també del seu Clar. benestar, del seu rendiment i sobretot de la seva salut. A poc anirem fent per molts anys exercici físic i competició no, pues cadascú que esculli si té més motivació per fer-ho o no. Exacte. Moltes gràcies, A Mireia. tu! Vale? Sabem? En aquest episodi hem parlat d'amenorrea, hormones, nutrició, lesions, culpabilitat, descans, entre d'altres. Si et queda qualsevol dubte per resoldre o vols fer algun comentari, estarem encantades de llegir-te. Ens veiem aviat. Moltes gràcies!